Poguessin triar, triarien viure en l'estat que té el rècord mundial de suspensions de pagaments, en l'estat que té el rècord d'expedients oberts per violació de competències comunitàries, en l'estat que encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea i en l'estat que té el rècord de sentències en contra per part del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. No em vaig trobar mai cap ni un, que em digués que puguem triar, triaria viure en un estat com aquest. Doncs, si no ho faria ningú, no ho fem tampoc nosaltres. Fem coses racionals. Fem el mateix que faria qualsevol altre en el nostre lloc. I qualsevol altre en el nostre lloc optaria per la independència del nostre país. Fem coses normals. En lloc del món, s'ha votat mai un referèndum sobre la interdependència. En lloc del món. No cal fer coses rares, no cal fer res que no ha fet ningú més. Fem coses normals, fem el que han fet els altres, i de referèndum sobre la independència se n'han fet molt. I a Europa i al món tothom entén què vol dir independència.